Puigades era un home molt simple i de tan simple que era tan regran. Era un home de poble, un home normal, com vosaltres. Era un home llaurador. Son pare i sa mare eren llauradors, s'abuelo eren tots llauradors, els germans llauradors. Ell venia d'entrenar això, era el primer que son pare de puta li feia tira per cada dalt. I diu que el feia anar a birbar l'arròs en l'estiu i tot. Ell vacances no n'ha tingut mai. Del camp d'arròs al camp de futbol. I la intuïció que tenia, el valor que havia del cel, i allí estava Puigades. Era un crac. Era molt honrat en el camp de futbol. Era un lleó. Però no anava quan dius que és de Sueca, clar. Del poble de Puigades, ja antes diem això. Puigades era de Sueca i era del poble de l'arròs. L'arròs li encantava. Tot el que es presentava de paella ja tenia Puigades allí. Fenòmeno, t'agarrava de... ja fem una paella. No és que era cuiner, però a ell li agradava ficar la cullerà. Era un buc menjant, era molt menjador. Així en Espanya, molt fartós. Moltes dies que jugava a futbol, que també li ho dien, ell s'arrema un pla de paella. Encara que potser en el descanso l'arrojava. Era un fartonet. Ha donat el nom de Sueca que ha aparegut per tot el món. Sueca, jo crec que primer la conegueren com per a Puigades i després per al concurs internacional de paelles. Tinguem molta presència Puigades per fer el concurs. Don Paco Segarra, que era entonces l'alcalde de Sueca, va tindre la gran idea que era molt amic de Puigades i Puigades tingué molt que veure en això. En aquest concurs se retirà i als 3 o 4 anys has començat el concurs de paelles. Quan parlo d'ell me sent molt orgullós d'haver-lo conegut.